Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant és la localitat amb la major renda mitjana per habitant de la província de Tarragona, segons ho reflexa la darrera anàlisi territorial de la renda familiar disponible publicada per l'Institut d'Estadística de Catalunya, que té en compte les poblacions de més de 5.000 habitants i les capitals de comarca. Tot i això, el municipi es troba una mica per sobre de la mitjana catalana, però molt lluny de la localitat que ocupa la primera posició del rànquing, Sant Cugat del Vallès a Barcelona, amb 21.300 euros per ciutadà. Així, amb els 16.500 euros de renda familiar disponible bruta, Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant és l'únic municipi de la província que supera la mitjana catalana. Altafulla ocupa el segon lloc del rànquing provincial i Tarragona Capital el tercer. La renda familiar disponible bruta és la macromagnitud que mesura els ingressos dels que disposen els residents d'un territori per a destinar-los al consum o l'estalvi. Aquesta renda no només depèn dels ingressos i de les retribucions salarials, sinó també de l'activitat de l'administració pública i les explotacions empresarials.